si no tenim capacitat d'entendre que això és un projecte col·lectiu, no ens en sortirem. Hem vingut a treballar, hem vingut a construir. No hem vingut a barallar-nos amb el passat, hem vingut a construir el futur. A posar tota l'energia. El camí cap a la llibertat no és fàcil enlloc del món. Sabem d'on venim, sabem on som, però sobretot sabem on volem anar. No hem perdut, estem guanyant. La revolució és constant i permanent. Fins i tot el dia que tinguem la república no haurem acabat la feina. Hi haurà desigualtats, hi haurà injustícies. Les haurem de gestionar, les haurem de canviar, les haurem d'atacar. La diferència és que tindrem les eines, els recursos i les competències que avui no tenim. Però no s'acabarà res. Ni el dia que tinguem la independència, que la tindrem, ni el dia que tinguem la república, que la tindrem, ni el dia que, en definitiva, nosaltres ja no hi siguem.